He vist l'acord entre el PP i Ciutadans per governar el Consell està només pendent que la direcció estatal de Ciutadans l'aprovi. El PP d'Eivissa també ha informat del contingut del pacte al PP Balear, però remarquen que tenen plena autonomia per decidir. Segons l'acord, el conseller no electe seria del PP i, a canvi, Ciutadans quedaria amb tres direccions insulars. Dependrien directament o indirectament del seu conseller, que serà vicepresident. Són les direccions d'Innovació, Transparència i Participació, la d'Indústria, Comerç i Artesania i la de Transports. Això només podria canviar si la direcció estatal de Ciutadans posa problemes. L'acord es farà públic en les pròximes hores.